m'agrada, així és que anem a veure'l, que comença a anar gent i encara se posarà ple, així és que comencem la ruta! Perquè veieu la humitat que hi ha, mireu quina catifa de molsa té l'arbre. És al·lucinant, és que té un gruix brutal, és una passada. Pobret, se li ha caigut. El bosc és espectacular, no us ho podeu perdre, Flipante. Uau, mireu quines fulles. Mireu. És que són quilomètriques. Mireu les hortènsies. Quina fulla tenen. És que és un pam. És espectacular. Uau, per flipar. Al·lucinant. Al·lucinant. Perquè veieu el grau d'humitat que hi ha aquí. Mireu, això és una barbacoa, no us sembla, però ho és. La barbacoa, tu vens aquí, poses la carn i aquí dintre fas el foc i fas el menjar. Però està plena, plena, plena de molsa. Al·lucinant, jo és que flipo, és una passada això. Aquí fas el foc i tot i no es veu, vull dir, és que és al·lucinant. És al·lucinant com ho tenen això, ple de molsa. Apa, fins d'aquí una estoneta! I de baixar al lagoa do Canario, hem arribat fins aquí, a les vistes del Rei, perquè el Xavi està desesperat per fer la típica foto dels dos llacs amb el sol. I aprofitant que avui el dia ens ho permet, doncs hem vingut fins aquí. Com podeu veure és espectacular, es veu definidament molt bé el color verd d'un llac i el color blau de l'altre, i la veritat és que el Xavi té raó, és espectacular i és una passada, totalment recomanable. Res, anem a fer una volta per aquí, a fer més fotos, cremar la càmera, aquestes coses, i després anem a continuar fent cosetes durant el dia, així que ja us explicaré. Bye bye, fins al proper Ruta!